La primera visita oficial de Manuel Illueca després del seu recent nomenament com director general de l'Institut Valencià de Finances ha sigut per a Caixa Ontinyent, entitat que va posar com exemple de prudència. El citat organisme dependent de la Conselleria d'Hisenda i l'entitat financera van a desenvolupar projectes conjunts que afecten àrees com l'economia social, el desenvolupament de microcrèdits i la formació en aquest sector. El primero por expresar el orgullo que siente el Gobierno valenciano por esta institución. Una institución que, en mi modesta opinión, ejemplifica lo mejor de los valencianos. La prudencia, el amor al trabajo bien hecho, el crecimiento con sentido y sensato. Y además, la segunda razón por la cual estoy aquí es que Caixa Ontinyent y el Instituto Valenciano de Finanzas van a tener proyectos conjuntos, aspectos que forman parte de la obra social de esta institución y que también tienen que ser aspectos que se desarrollen desde la política financiera de la Generalitat Valenciana. Pensar que la primera visita del director general del Instituto Valenciano de Finanzas ha sido a Caixa Ontinyent, pues nos ha encantado. Y bueno, ya hemos empezado a hablar de proyectos, habrá muchos proyectos, como el mismo director ha dicho, y bueno, nosotros estamos para ayudar siempre, presentes, Caixa Ontinyent siempre desde el punto de vista de la prudencia, como él lo ha dicho muy bien. Estaremos apoyando siempre a la economía y a las familias y a todo el que lo necesiten. En aquesta reunió també assistia el nou president de la Diputació de València i alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, que elogiava l'entitat, l'única d'estalvis que ha quedat en la comunitat valenciana després de la crisi. És un reconeixement a la feina que ha fet durant molt de temps Caixa Ontinyent i és un reconeixement a aquesta feina ben feta. Jo crec que aquest és el moment en el que tant des de la Generalitat Valenciana com des d'altres entitats tenim que fixar-nos en aquells que sí que, inclús en els moments de plena voràgine, en els moments en els que tot semblava tan fàcil, van saber estar arrelats al territori, van saber actuar amb trellat i jo crec que des de luego Caixa Ontinyent emmarca perfectament en aquesta filosofia. L'alcalde assegura que continuaran les col·laboracions amb Caixa Ontinyent després de les experiències tan exemplars aconseguides. Nosaltres en Caixa Ontinyent tenim, com sabeu, diversos projectes. Per una banda, treballem conjuntament en la Fundació Universitària, per l'altra banda, és per tant una línia en la qual volem continuar col·laborant. Per l'altra banda, sabeu que tenim una sèrie de préstecs que vam anomenar Cap a una idea sense finançament, que també continua en vigor, i per altra banda tenim també una col·laboració molt estreta en la Fundació del Museu del Tèxtil. De fet, la Fundació del Museu del Tèxtil en aquest moment té una situació com a mínim ja definida gràcies sobretot a la tasca que s'ha fet des de Caixa Ontinyent. Dels projectes entre l'Institut Valencià de Finances i Caixa Ontinyent es destaca la formació financera per a tot tipus de públics, autònoms, famílies, on ja s'ha començat a treballar.